Tot plegat, això era l'Olesa de 1929. Tot plegat eren altres dies. Tot plegat era altra gent. Tot plegat eren temps de balneari.
Sembla ser que a causa del terratrèmol de 1755 es creen unes fissures en el terreny per on brollen per primera vegada les aigües termals de la zona a una temperatura de 28-32 graus. Segons els estudis comparatius, aquestes estan relacionades amb les de Caldes de Montbui i de la Garriga, encara que la disposició geològica no és la mateixa. Les aigües de la Puda es coneixen localment per les de la Font del Sofre, Font Pudenta o Fonts d'Esparreguera. Per la seva composició química, són aigües sulfuroses, sòdiques i clorurades, els elements principals de les quals són els sulfats, bicarbonats, clorurs, sodi i calci. Com a característica específica, l'aigua de la Puda de Montserrat té en la seva llera un llot residual que es va utilitzar com a medicació tòpica i que el doctor Arnús va denominar olesina. L'ús de les aigües del balneari de la Puda de Montserrat es remunta al segle XVIII i hi ha referències anteriors d'utilització per part d'alguns malalts que es banyaven en els coneguts clots de fum, forats naturals de surgència de les aigües.
El fenomen balneari ens transporta a un món lúdic, sense temps i sobretot molt pendent de la diversió, de l'oci i del lleure. Un cop acabades les cures de banys, els hostes podien gaudir del repòs i de la natura a la pèrgola del jardí del balneari de la Puda, mentre esperaven l'hora de dinar. Escoltar un concert a la glorieta del passeig o tan sols caminar sota l'ombra dels plàtans mentre es feia petar la xerrada i s'establien noves relacions. Era una estada agradable, fora del brogit de la ciutat i enmig d'una natura que oferia, des de pescar al riu fins a fer excursions a l'entorn del balneari. Des de la Puda al monestir de Montserrat, des de la Puda a Sant Salvador de les Espases, des de la Puda a les coves del Salnitre. A l'establiment no hi faltava de res per poder servir les necessitats dels visitants. La Puda disposava d'un magnífic saló on es festejaven les revetlles, diferents actes col·lectius i cada any s'hi celebrava la seva pròpia festa major.